Evangeli segons Lluc, capítol 4, versets del 16 al 30. A Nazaret. Jesús se'n va anar a Nazaret, on s'havia criat, i seguint el seu costum, el dissabte entrà a la sinagoga i s'aixecà a fer la lectura. I van donar el rotllo del profeta Isaïes i desplegant-lo, va trobar el punt on hi havia escrit: «L'esperit del Senyor és damunt meu, per això m'ha ungit, per donar la bona nova als pobres. M'ha enviat a proclamar als captius l'alliberament i als cecs la recuperació de la vista, a deixar en llibertat els oprimits, a proclamar l'any de gràcia del Senyor». Enrotllar el llibre, el donà a l'encarregat i es va seure. A la sinagoga tothom tenia els ulls clavats en ell. Jesús començà així: «Avui aquesta escritura que acabeu d'escoltar s'ha fet realitat davant vostra». Tothom en parlava amb simpatia i es meravellava de les paraules que deia sobre la bondat del Senyor. I comentaven: «Aquest és el fill de Josep?» Però ell els va dir: «Segurament que em plantificareu aquella dita: metge, guareix-te tu primer. Tot allò que hem sentit dir que feies a Cafarnaum, apa, fes-ho també aquí, al teu poble». I afegí: «Sí, us ho asseguro, cap profeta, ni un, no és ben acollit a la seva pàtria. Us ho dic de debò. N'hi havia moltes de vídues a Israel en temps d'Elies, llavors que el cel restà tancat durant 3 anys i 6 mesos. Hi va haver tanta fam en tot el país. I tanmateix Elies no fou enviat a cap d'elles, sinó a Sarepta, de Sidó, a casa d'una vídua. I prou que n'hi havia de leprosos a Israel en temps del profeta Eliseu, però cap d'ells no fou purificat, només Naaman, el sirià». En sentir això, tots es varen enfurismar a la sinagoga i, aixecant-se, el van fer fora del poble i el van dur en un estimball de la muntanya on s'assentava la vila amb la intenció d'estimbar-lo daltabaix. Però Jesús passà pel mig d'ells i se'n va anar.